Sobre 4 rodes, cotxe de combustió, a priori no veig vessament, no veig víctimes, no veig riscos secundaris. Vale, zona segura, estabilitzem vehicle. Vale, sanitari. Hi ha una víctima aquí al cotxe elèctric, Pesa a fer mirar aquesta víctima, si contesta. Hola, em sents? Vale, Esquirol, Com et dius? ràpid, aquí tinc una víctima. Et fa mal alguna cosa? Vale, parla per aquí. Tenim dos víctimes. Veus algun sagnament? Espera, no està estabilitzat. Estabilitzem amb 4 punts. Puguem entrem, vale? Tenim primària feta aquí. Vale, bateria accessible, cotxe verd per posteriori. Cotxe elèctric, emergència Brook, digue'm. Aquí conscient que respira i que té molt mal al braç i a la cama. Braç i la cama, d'acord. Quin braç i quina cama són? Dos víctimes conscient. Parla amb ells, a veure què els hi fa mal. Adri, Digue'm. queda't aquí parlant amb la víctima. Ves a valorar les altres dues víctimes, infermer. Queda't aquí Vale. parlant amb ella. Hauríem de posar l'oxígen. Com? Espera, Necessito aquest 4 punts ja. què tenim? Què tenim? Sí, perquè tinc dos víctimes. Vinga. Hola, bones, soc l'Adrià, l'infermer. Com us diu? A la que pugui, necessitaré que entris respira bé? i gestionis Diu portes. alguna ferida, algun sagnament? Vale, equip. Vale. Airbus, cotxe elèctric, han saltat. Vale, dos Impacte. persones que estan aquí estables, que no tenen cap sagnament i respiren. Vale. No tenen, I pot caminar alguna? Podran sortir si obrim portes? No ho he demanat. Mare meu. Està estabilitzat el cotxe? Aquest costat dret sí. Vale. Espera, no, encara no ho sé. Podeu caminar? Pues venga, que és un cotxe 4. Podeu caminar? Airbags han saltat els ulls? Sí, han saltat aquest, amb aquell cotxe no. Vale. Aquest, deixa'l de moment, aquí no es fa... mira el volant després, te l'emportes per si de cas. Te l'emportes per si de cas. D'on veniu? D'on veniu? Cotxe estabilitzat o no? Entra i mira amb l'obrir les portes a l'altre costat i aquesta d'aquí. Vale. Vale, com tenim això, Ivan? Sobretot, i no us moveu. Vale? Deixa de la mà del braç dret Sí? i de la cama. Vale. Treu-te guants i fiqueu-li oxigen. Exacte, venien de festa, han begut una mica, no... Vale. Hauríem de treure aquesta Obrim aquí miraportes. primer. Intenta veure si poden caminar. Vale, a veure amb l'Uri si podeu obrir l'altra porta. Tu, queda't aquí. Podeu caminar? Parla, ajuda amb ell a ficar oxigen. Val, sortirem a poc a poc, vale? Vale, zona de rebuda de ferits, Fora on la estarem tindrem? bien. Aquí. Però tenim aquí un risc Adri, elèctric que... marca'm zona hauríem de víctimes sortir. aquí. El cotxe és Amb una elèctric, verda. hauríem de sortir. És millor. Podem obrir que aquestes sortim. portes? Digues. Vinga, va. La porta al pedal no es pot obrir. Aquestes dos Exacte. sí. No volen sortir, és complicat, no col·laboren gaire. Però poden sortir o no? Caminar. Sí, han begut. Ajudeu a que surtin aquestes persones. Prova. Segur que no em puc quedar, Segur. Va bé, què? Vale, com ho tenim? Podrà sortir per allà aquesta persona? La porta no s'obre. Aquesta porta no s'obre? No, I té algun dolor? no hi ha necessitat de sortir, Vale. Jo estic aquí bé. Pots seure. Pues intentem baixar i sortirà per darrere. Amb l'Uri. Baixeu-me aquesta gent i que la persona surti per darrere. Sí. Podem obrir aquesta porta? Vale. Pilares, estem traient les altres persones que caminen. A la que puguem ens ficarem amb ella. Té l'oxigen ficat? Sí. Vale, mira'm si té algun sagnament. Aquella porta no pot obrir. Vale, pues, però pot caminar? Sí. Que surti per darrere i per al costat. Nois, el Digues. feu sortir per darrere i pel costat. Vale, té algun atrapament? El feu sortir? Vale. Vale. Ja s'encarreguen ells. En teoria no té cap atrapament, és tipus 1 només, no és tipus 2 aquell. A la que Vale. si ja volen gestionar-ho, Sí, podem... ens anem amb aquella. Perfecte. Pots sortir o no? Vinga, va. Vale, ui. Vinga, anem. Si no té cap lesió, el feu sortir. Feia un relleu. Espera't, ho farem quan ho tinguem més gent. Deixa-les preparades a l'aire. Vale? Anem
carrego jo. Vale, carrega tu. Vale, queda't aquí ajudant a l'infermer. Hola, ja estic aquí. Vosaltres, a la que estigui això. Tenéis alguna cosa a la boca? He ficat un word, però Vale. ficat un altre. A la No, boca, un pròtesi dental? On va? Qui és? Veniu aquí. Aquest cotxe, mireu si mobilitza. Si mobilitza el vull enrere. Puc veure desviada? I després me lo bloquegeu amb horitzontals. Vale? Vale. Us rebut? L'amplitud és correcta? Aquest cotxe el vull en fora. Vale. Vinga. Hem de treure faltes i... Vale. La primària. Hauríem de ficar una primària que aquest cotxe, quan ells moguin, vull algo allí que bloquegi. Veig algun esforç respiratori? Perquè no tenim cap primària a mi costat. T'encarregues tu? Estaria el pulsioxímetre? ¿qué la fico? ¿Sobre del montaje? Busca-ho. Per veure la Espera, saturació? escalera o algo. Mando, no necessites res, acabo de veure un accés allà al maleter, si vols. Quan moguem aquest cotxe, anem a mirar-ho. Voldria escoltar. Ara. Puc notar algun? Si no mobilitza, m'aviseu que ficarem un punt d'apollo. Circulació. Pols radial? Vale, aquesta viga... Vale, Amb dos braços. fes una cosa. Traieu-me esta barra que van fora. Retorn capilar. Amb l'Uri. La viga? Pots moure el cotxe o no? Coloració de pell mucosa. Mira a veure si el freno de mà ha posat o alguna cosa. Mira el freno de mà si està posat. Que podries moure amb aquesta mà? Vinga, vinga, Pots provem. apretar la mà? Un, dos. Va. Vinga, vinga, més. Va, apreta una miqueta. Més. Aquest braç el pots moure? Més. Els Més. dits dels peus? Més. Pots moure els dits dels peus? Notes que toquen la Més. sabata? Més. Horitzontals i bloquejats. Fa molt de mal. No el pots moure? Vale, necessito que una primària ràpid. Vale, aquesta valla, infermer, Va, infermer. Digue'm. Aquest braç el podem moure per treure aquesta bionda? Puc intentar agafar-lo. Uri! Uri, qui m'hi estic? T'agafaré el braç. Si podem moure el braç, vull aquesta valla fora, cap allà. Però mana l'infermer quan ho pugui fer. Aviseu. Sí. El braç ja està. Vale, tireu enrere! Vinga! De seguida el deixo anar. Vale, no es pot, deixem-lo. Primària aquí com pugueu. Val, les pupil·les són correctes? Vale, qui tinc aquí? Uri, D'acord. Tu i tu, separador. No, Vull que em feu un no, accés sí. perquè pugui entrar el Uri. Val. Vinga, Tens escut ambulància? i separador. Mando, vols que miri si obre la porta? Sí que obre la porta. Val. Pots ficar alguna cosa Puc veure alguna deformitat aquí al braç? Si obre, vols que Val, i a la cama? no? No, pues aquí. Sents fred? Vale. Infermer, anem a separar perquè entri el esquirol, vale? Vale. Ja està protegit amb un escut. Genial. El podem tapar Vinga, amb sí. una manta? Sí, ara quan entrem. Genial. Val, d'on venies? D'on venies? Lo just perquè entri l'Uri. Ara faran una mica de soroll, estem intentant fer una mica d'espai, val? Per treure't segur. Perquè si tenies alguna lesió, per no empitjorar-la. Val? Qualsevol cosa... Com tenim la... És estable, inestable? Com? És estable, inestable? De moment està estable, però té molt Vols? dolor al braç i a la cama dreta. Necessitarem una emergència aquí, de moment o no? De moment no. Vale. Uri! Vinga, la que entris. Si tens alguna Si pregunta... em pots, obre'm qualsevol aquesta cosa, em porta pots dir, allà. val? Si em pots obrir aquesta porta i vull la porta de cabra per darrere. Pots obrir o no? Va. Uri, pots obrir o no? És important que hem de conèixer. La porta. Va. No, esta no s'obre. I el seguro estret? Com vas? Respires bé? Ja està ficat. Serveix correcta la respiració ampla Prova de doble obrir. i Vale, si no podem, simètrica. ja està. Prou, no podem. Ves a ficar el protector i seients i tapa amb la víctima allà. 98. I la freqüència cardíaca? 70. Vale, a la que tinguem la víctima tapada, podes entrar? Sí. Sí. Vale. Vaig preparant part material davant del cotxe. Intenta veure si pots obrir aquesta porta d'alguna manera. No? Vale, doncs ja està. I aquella obre? Tampoc. Vale. Quan tinguem el sanitari dintre, us dic la maniobra. Vale, restabilitzem el vehicle per si fa falta i que estigui tot bé. Vinga. Per material davant. Per material el ficarem aquí. Fica'm aquí una lona verda. Uri, Estic mirant seients, Mando. vale, fes-me el màxim d'espai, si ha de treure reposacaps per guanyar espai, fem-ho.
Has picat amb el cap contra el vidre? Una miqueta. Veig que tens una ferida a la cara, oi? Necesito lo més ràpid possible que et cobreixes a la víctima i que entri aquí, posa-me això, la basura. Amb qui venies? Amb el conductor? Que cubrim a la víctima. Cobreix-me a la víctima, para de deixar i és a l'altre costat. Seguiu-me la porqueria, prepara amb serra de sable. La cadera, noto alguna cosa? Vale, farem. Només forarem una serra de sable en direcció. Cap aquí necessitaré que facis un forat a dalt i a baix. Però ja t'ho diré. Li pots agafar el coll, Uri? Vale, a la que tinguem això necessitaré que entri l'infermer perquè així començarem la maniobra, vale? Vale. T'informo, infermer, què et sembla? Com que suposo que surti el més recte possible i no puc obrir portes, per no fer tractament de vidres, el que faré és amb serra de sable tiraré recte i debilito aquí i aquí i tu baixo. Perfecte. Et sembla bé? Em sembla correcte. Si veus que necessito sortir abans, et faig d'emergència al vidre. Perfecte, de moment la O víctima està a la que ho tinguem, la tinc per si de cas. Vale. Vale? De moment està estable. Vale, ok. Uri, com tenim per què entri l'infermer? Vale, t'explico, Ah, Gerard. Farem però aquest sostre cap a baix, necessito que entri ja. vale, per poder fer espai i poder treure'l. Vinga, entra. Ara sí. Primer el tractament de vidre. Ja ets preparat per fer forats? Sí. Vale. Cap aquí. Però hem d'esperar a que cobreixen a la víctima. Necessito aquesta víctima coberta. Això baix. Uri, coberta amb el plàstic, ja. Per on començo? Per baix o per dalt? Per baix i després per dalt. Ok. Començarem debilitant a baix Quan em diguis. quan estiguis forades. A dalt i caiem Vale, amb... veniu aquí. Tira. El tinc. Tenim víctima amb tipus 1. Ha de sortir el més clar possible. Gerard, el taparem. Haurem de fer el tractament d'aquest Val, per vidre si caigués algun i per, vidre o com alguna per cosa. no fer el tractament dels dos vidres de dalt que caigui sobre la víctima, Com? atacarem amb serra de sable. Baixarem Llavors, el sostre cap a baix. l'Adri començarà a fer un forat on hi ha la ITV a baix, així em podeu debilitar, sempre quan hi hagi protecció dintre amb l'Uri. Després em farà un forat a dalt, per poder entrar amb serra de sable. Quan arribes al final, el de serra de sable, pararem. Allà ho farem amb cizalla, vale? Per anar ràpid. Aquí també? Sí, sí, aquí, per guanyar temps anem ràpid, tant, vale? Però el sostre el vull amb serra de sable. Vale. Sí. Vale, ho teniu clar? Sí. Uri! Un abatiment de... Espera. Uri! Digue'm, Isaac, Com ho tenim? estem amb la víctima tapada, ja t'ho he dit. Vale, et passo un escut, agafa'l. Vale, Anem a trencar vidre primer a baix i després a dalt. vale, Vinga, quan veguis l'escut, fes forat. Tenim un altre escut? vale, protecció, protecció. L'altre escut. Encara nada. Encara no. Sí, jo el tinc agafat. Vas bé, Gerard? Altre forada, Vinga. L'escut està baix, l'escut està baix. Ah. Uri! Digue'm, Isaac! Digue'm! Ja està. Escut a dalt! Uri! On està? Bueno, la víctima està coberta. No, només li l'escut cal a baix, ja que- baix, allà baix. Escut a baix, ara? Vale. Està Vinga, baix. anem. Talla dalt! Talla dalt! Tinc una protecció per agafar el vidre. Una protecció. Vas bé, Gerard? I ara ves a darrere. No, això deixeu-ho per mateix. La serra sola no ho vull de moment. Només l'escut. L'escut per anar a darrere. Quan fem el fot a darrere. Segueixes respirant correctament? Uri! Escut a dalt! Freqüència cardíaca estable? Vinga! Tinc... Uri, agafa el cap. A darrere primer en debiliteu a baix. A dalt serà l'últim lloc perquè hem de saber on acaba la serra sable, vale? Sí. Vinga. Heu tallat o no? Sí. Segur, Vinga, anem a darrere. Vinga, espavilem. Ara el coitor. Sanitari! Digue'm, Com tenim la víctima? segueix estable, respira correctament i té una bona freqüència. Vale, t'he deixat la botella d'oxigen aquí sota, vale? Perfecte. Estic fent un relleu al sanitari, Isaac, Cap a baix, Cap a baix i cap a baix, gravetat. Gerard, aquest dolor... Vinga, equip, molt bé. Talleu bé,
Ha d'acabar de fer tot el recorregut, l'eina. Vinga, no podem parar. Hasta que no para l'eina no parem. Vinga, molt bé. Para un moment. Infermer! Infermer! Digue'm. Vale, la víctima la tenim coberta, continuem amb vides, vale? Vale. Ok. Vaya porqueria, no? Segueix estable, Uri. Canvia l'eina, si així ha tornat a doblegar, canvia-la, de costat. Pues vinga, fora, ho farem a Serra de Sable tot. Despanela'm aquí darrere. Algú amb una protecció. Despanem els plàstics, però em vindrà la Serra de Sable. Vale. Uri. Vale, a partir d'ara ja tenim zona segura d'emergència. Vull un canvi amb l'infermer, que l'infermer estigui amb la víctima i tots coberts amb la màniga. Infermer, t'informo, Digue'm. passarem amb Serra de Sable per aquí dalt, vale? Vale. Ok? Vale, idea de maniobra, Isaac? Serra de Sable fins al fondo i després de debilitar. Vale. Sí, traieu tot. Com va, Gerard? Sí. Vinga, traieu això. Això no m'ho deixes aquí, al bar de Podem deixar. moure les cames? Sí, els dos peus els notes? Les mans també? Sí. Aquest valor, aquest dolor d'un 0 al 10? Fent 0 res i 10 insuportable, com ho vols dir? Un 7. De seguida que triem ens veurem alguna cosa. Vale. Primer, em talleu a baix, Pots trobar alguna posició que per debilitar, i després farem tall recte. Primer debiliteu a baix. Escut. On està l'altre escut? Talla, vale, agafa aquest. Infermer, anem a fer, a debilitar amb Serra de Sable a baix, un petit tros cap a vosaltres, però és molt petit. Estarà protegit, d'acord? Sentireu soroll. Val. Rebut? Rebut. Vale, aquí està amb ell perquè mínim. A darrere, per si paro. No, tu. Mira. Contri, tu em mires a mi. Ja està? No tiren res, potser s'ha enganxat. No la traieu, eh? No funciona la bateria? La bateria. No, bateria té. Al davant hi ha les pinces. Funciona o no? Per tallar el disc. Com estan per darrere? No ho vas veure. Tranquils. Anem bé, tranquils. Contri, a mi. Este és respirant correcte. Mira, Uri, que està tallant. Has passat el llarguero o no? Vinga. Vale, tapo les orelles. Has passat? Vale. D'aquí cap allà. Uri! Necessito. Continua Espera, respirant correctament. tranquils, respireu. Freqüència cardíaca la mantén? Anient de Serra de Sable d'aquí cap allà. D'aquí cap allà. Necessito un escut, l'altre escut, sisplau. Aquesta respiració. No superficial, no Tu pensa que estaràs quan arribi cap allà. Vale? Ok. Tu em mires a mi. Quan em digui. No, a veure, Uri, on està la Serra de Sable? Aquí dalt. Aquí? Aquí, no l'havia vist. Vale. Amb carinyo i cap allà. Tu mires a mi, eh? Colla bé. Vinga, foli. Que puguis
baixa cap allà. Ah, molt bé, Has de baixar una mica. No tan llarguer, has de baixar. Apoya. Vale, para. Canvia. Vull que baixeu una mica cap al sostre. Vinga, continuem. Veig algun senyal. Una mica més avall, una mica més. Baixa, baixa, baixa. Diagonal, vinga. Volte cap allà. Amb un escut. Digue'm. L'altre al... Estan fent mitja Tu mires a mi. Espera, Per fer-lo. Pantalla. Pantalla, tu. Tu, pantalla. Vale. ¿Sí? Oli. Superme, ¿vale? Oli, amunt! Oli! No, hombre, que ya no sé de qué más. Siga! Material, 2 escales per baixar el sostre. Vale, de seguida baixarem al sostre. Deixem això, no em molesta. Gràcies. 2 escales, això pel material. Tens alguna Ajuda a baixar el sostre. Ojo. No, home, té que estar tallat. Home, si ha passat la Serra Salve, té que estar tallat. Vale, Uri, ajuda a baixar això, 2 escales. Uri, vull fora, comencem a protegir tot això. No, queda't, treu-te guants i ves a ajudar. A dalt no m'interessa el vidre i aquí, als costats. Això t'he dit jo que et treguis? Això feia falta que molestés? Que bueno, es va fer. Fiqueu bé l'escala i treballem plans. Vinga, ara. Sí, perquè antes d'això i ara no sé per què hem ficat això. Jo decideixo el que et creu. Vale, ja puc posar? Vale, comença a ajudar. Al cap no li pots moure, no, Adri? Vull el vidre. Que així puguin tenir la roba. Te protegis això d'aquí. Bueno. Si podeu ficar el collaret aquí o no? Possible, té el coll massa tort. Vale. Què necessites? Necessites... A la que tingui això protegit ja trec això, vale? Vale. Tenim cama dreta i braç dret afectat. Està protegit ja o no? Molt de mal. Vale, que vaig a mirar la vida, vaig a parlar. Vale. Vale, pues venga. Te poso això. Vale. Surti per aquí. El collaret el voldràs ficar després, tenim aquest braç. Vols ficar una fèrula abans o sortim? No, bueno, si podem posar una fèrula amb aquest braç... Tu digue'm.
Tu decideixes. Sí, posarem una fèrula aquí. A quina alçada vols? Què et feia més mal aquí baix, oi? A l'húmer. A l'húmer. Vale, ok. I a la cama, al fèmur. Pues ahí això. Necesito una fèrula de avantbraç, petita. ¿Qué tal, lateral? Vale. I a nivell de cames, què necessites? Tema a la fèmur. Aquí, vale. Tenim la fusta aquí, a la que tinguem el braç controlat. Vale. Ajuda a ficar fèrula petita d'avantbraç. Dóna'm les altres, que sobren. Fica-li avantbraç, avantbraç. Ahí està. ¿Quin braç? Braç dret. Vale. Bateria estarà accessible, ho farem després, vale? A la que tenim la víctima obrim. Estabilitza'm puntals i falques. Puntals i falques, estabilitzem que la sortirem. A l'húmer, a l'húmer. Sí. Restabilitzat. Vale. Va. És bo, Isaac. Vale. Si vols sortir, si tens allà el cap, si surts així després ja l'agafes tu el cap, cadera, esquena, Espera, tenim guants ja, eh? sí, sí, entreu ja dintre. Fai canvi, Uri. És meu. Peus, Uri. Vale, nois, farem extracció, aguant de treball fora, Conscient? a la que estiguem col·locats, manarà la maniobra l'Adri, d'acord? Heu rebut? Rebut! Vale, doncs vinga, tot amb silenci. Val, necessitaré algú a les cames, vigilar amb la cama dreta que fa mal. Espera un moment, falta un. De l'airbag ha saltat. Vinga, fica't allà. Algú haurà d'agafar espatlles vigilant el braç dret. Aquest braç fora, aquest peu. Jo agafo el braç dret. I algú a les espatlles, sisplau. Voy. Sí. Aquí Val. les espatlles. Haurem d'aixecar un pam per fer passar la planxa, val? Més Fins a alt, la eh? cintura. Més alt. 2 pams, val? Rebut. Preparats per aixecar? Aixequeu. Vigileu el braç i la cama. Val, stop, baixeu. Sí, tens l'oxigen a sota, vigila, La botella d'oxigen, sisplau, fiqueu-li entre les cames. Sanitari, la cadera la té fora de la fusta. Val? Doncs la ficarem primer la cadera i després lliscarem a fora, val? M'ajuda amb la cadera? L'esquena és meva. Preparats per lliscar la cadera sobre la planxa? Llisqueu. Stop. Val, ara lliscarem 2 pams amunt a la fusta, val? Rebut. Un segon, que potser té els peus enganxats. Val. Això és l'Uri. Tens els peus lliures? Cadera preparada? Preparada. Val. Espatlles preparats? Preparats. Llisquem 2 pams. Ja. Val, stop. Tocaré l'esquena, té alguna deformitat o humitat? Negatiu. Val. Preparats per girar, per ficar-lo sobre l'esquena? Preparats. Girem. Val, girem. Que ningú solti. Val, no deixeu anar. Que surti, que recordi ja. Vinga. Adri, fora. Jo tinc. Val, Adri, fora. surt d'aquí, Ivan, fora. fica els peus a fora, col·loqueu-vos bé. Adrià, estàs còmode? No, encara no. Però pas a pas. Vas bé, Gerard? Vinga. Val, preparats per... Farem lliscar la planxa fins aquí on ja l'Isaac, val? D'acord. Rebut. Preparats? Preparats. Ja. Val, stop. Vale. Recol·loqueu-vos, Uri. Adrià, Ivan. Un segon, que surto. Segueix bé? Tot bé? Vale, El jo dolor estic segueix a preparat. set? Vale, agafa més enrere. Segueix a 7, el dolor? Preparats per sortir tots? Preparats? Sortim. On hi ha la zona? A poc a poc, que no caigui. A la zona verda que... Està allà. És aquella o la que vulguem? Aquí, aquí. aquí. Fora de la zona vermella, aquí. Val. Preparats per deixar? Preparats? Deixem. Vale, et deixo a l'Uri que t'ajudi Val. i m'emporto amb ells a que acaba de restabilitzar i treure la bateria, Perfecte, vale? necessito un control Point de cervical i treball, una fèrula, mireu de sisplau, desconnectar-me per la cama. bateria, vale? D'acord. Point de treball i Vale, desconnecteu-me vale, la bateria del vale, cotxe Gerard. i restabilitzeu tot. Que ha tingut un accident del tap. Bueno, un accident. Necessitaràs ficar collaret o algo? Si no t'envio alguna més. Jo tinc collaret. I una fèrula a la cama dreta. Vale. sisplau. Et envio gent? Sí, sisplau. Vale.
tingut un accident d'alta... Vilares, no, Gómez, Anava de copilot. ajuda. ¿Dónde está ya? Agafa, va. Presenta un dolor aquí al braç dret i a la cama dreta sense deformitat. Quan hem pegat? Quan Quan hem hi fet? hagués vulnerable,